Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Al Tarragona 100% obrim una finestra a la cultura com és habitual cada setmana. Avui el nostre convidat és un jove productor, director de cinema, guionista de ficció, de documentals, en fi, una persona inquieta, un cul inquiet de la ciutat de Tarragona. Avui ens acompanya al Tarragona 100% el David Aymerich. David, molt bon dia. Hola, bon dia. I com sempre també en aquest espai d'entrevista cultural ens acompanya l'Adrià Recasens. Adrià, molt bon dia. Bon dia. David, tu que ets un cul inquiet, com portes després de 8 mesos de pandèmia, de restriccions, de confinaments? En fi, com estàs vivint aquest període tan excepcional? Bé, jo trobo que és el que sempre he parlat amb tots els companys i companyes, que és un període de molta paciència, perquè hi ha gent que porta més temps o més trajectòria, gent que en porta menys, nosaltres que tot just comencem com aquell que diu, doncs encara ens queden molts anys per davant, i jo trobo que ens toca ser optimistes, que ens hem d'adaptar, que ja quan érem adolescents vam viure la crisi del 2008-2009, ara estem vivint això, i al final la nostra generació és una generació que, siguis de l'àmbit que siguis, doncs toca adaptar-te, i jo trobo que al final doncs és una mica el que ens anem aplicant, almenys en el nostre sector, en el nostre dia a dia, anar adaptant-te i acceptar les situacions, perquè com que no les pots canviar, doncs a partir d'aquí intentar fer en la mesura del possible i del que la salut ho permeti, doncs tot el que puguis intentar que la vida segueixi, vaja. Mm-hmm. Ets una persona molt jove i tot i així hi ha moltes fites ja a les esquenes. Als 17 anys, combinant els teus estudis de comunicació a la URB, ja tenies un primer esborrany del que seria el teu primer llargmetratge i fins que no va ser una realitat no vas parar. Sí, la veritat és que jo sempre dic el mateix, és a dir, pot ser que tinguis clar el que vols fer, pot ser que no tinguis tan clar el que vols fer quan ets tan jove. Jo, per bona sort o mala sort, doncs ho vaig tenir molt clar des del principi i no res, o sigui, quan fas el que t'agrada ja la línia entre feina, passió, hobby, és molt difusa, així que m'hi vaig posar i a partir d'aquí, doncs això, intentar que vagin sortint els projectes. Per mi la qüestió o la finalitat és que acabin sortint, millor o pitjor, perquè al final el que t'emportes és l'aprenentatge per seguir millorant, amb el qual, doncs, sí, ens hi vam posar i a poc a poc després de l'1 al 2 i anar fent perquè és el que ens agrada fer i no sabem fer una altra cosa. Fins i tot has muntat una productora, la teva pròpia productora. Vist en perspectiva, va ser molt difícil, va ser molt complicat i després del temps transcorregut, com valores aquest període, el muntar una productora pròpia? Uf, ho valoro com algo bastant complicat, en el sentit de que en el nostre sector, desafortunadament, la feina no és una cosa que abundi, és a dir, si entres en el món del cinema com a tècnic o com a cap de departament, sí que potser entres en una roda que pots anar enllaçant diferents feines, però és una realitat que des de Tarragona o des del territori, que és un lloc on jo he nascut i m'agrada estar, és una mica complicat. Llavors, clar, el fet de muntar una productora sona molt idíl·lic, però comporta molts gastos i una responsabilitat molt gran perquè la màquina no s'aturi, per intentar fer projectes amb diferents col·laboradors, amb diferents companys que financin el projecte, com que després el vulguin treure a la llum perquè la gent el vegi. Llavors, és una feinada, és a dir, al final, si ho mires en perspectiva, no saps per què ho fas, és a dir, és allò que dius, ostres, no sé fer una altra cosa, és la meva passió, però és difícil, si no enganyaré a ningú en el sentit de que, clar, tu mires i dius, ostres, quantes coses s'han fet, quants projectes hi ha per endavant, però no és gens fàcil, és a dir, és anar fent poc a poc, però no enganyarem a ningú que és una inversió de diners molt gran i que a dia d'avui seguim invertint, és a dir, jo em guanyo la vida sobretot amb la comunicació audiovisual, d'empreses, de diferents encàrrecs que anem rebent, i el cinema dia d'avui doncs és encara una càrrega molt bonica, perquè estem molt focalitzats en el que volem fer i en fer-ho des del territori, d'intentar no marxar fora, intentar que gràcies a la globalització ens puguem quedar aquí creant xarxa, però sí, és difícil, sí, sí. Suposo que també va ser una forma de donar resposta a la falta de confiança que et trobaves en aquells inicis a l'hora de trucar portes. Tot així sí que vas tirar endavant aquest llargmetratge, com deies, i amb actors de primer nivell. Com vas fer tu per a que ells sí que confiessin en tu? Bé, amb el pas del temps t'adones que exposar de forma correcta un projecte, desglosar-lo de forma que la gent cregui en ell, que el vegi factible, ajuda moltíssim, i és el que em va passar amb el David Solans i la Helena Rivera quan van començar ja fa 6 anys, pràcticament, el 2014, era això, 2013, 2014, 6-7 anys. I va ser això, convèncer-los que era un projecte jove, dinàmic, que explicava una història dels nostres temps sobre un adolescent
que triava el camí equivocat constantment i acabava amb problemes molt greus. I a partir d'aquí, doncs, això, intentar acompanyar-los amb un projecte engrescador, amb tècnics de primer nivell, i a partir d'aquí intentant oferir el millor producte possible. Al final, vulguis que no, la part de direcció no tant, però quan produeixes ja és com una visió més empresarial, és a dir, tu tens un projecte, has de convèncer la gent perquè en formi part, i a partir d'aquí lluitar perquè aquest projecte surti amb les millors garanties o la màxima qualitat possible. Llavors jo trobo que va ser una mica això, el fet de que els vam poder convèncer, la paraula es convèncer, i a partir d'aquí doncs anar fent poc a poc. I d'aquí va sortir el dulce sabor del limón. Sí. Mm-hmm. Després han sortit altres coses, per exemple, durant aquests mesos de pandèmia heu fet un càsting de nens, un càsting online, no?, per cert, per un projecte, per una pel·lícula que es diu La nostra història. En fi, el resultat de tot això, com ha anat i quan podrem veure aquest projecte? Quan arribarà al públic? La veritat és que aquest projecte sí que és un dels pocs projectes, per sort per nosaltres, que ens van agafar a mitja pandèmia. Llavors no podrem desvetllar gaire més encara, però sí que és cert que nosaltres ens trobem en ple rodatge i teníem que rodar imatges molt valuoses que no vam poder rodar perquè la pandèmia va suspendre un seguit d'actes que no van ser possibles tal com nosaltres els imaginem o tal com nosaltres els hem vingut fent des de sempre. Llavors sí que és cert que aquest estiu vam poder rodar aquestes escenes de ficció, perquè La nostra història és un documental, però vam poder rodar aquestes escenes ficcionades amb els nens i nenes al Col·legi Sant Pau d'aquí de Tarragona. Però a partir d'aquí teníem que continuar el rodatge al setembre i no va ser possible. Llavors, a dia d'avui el que tenim són diferents retalls de peces que sí que vam poder enregistrar, que estem muntant, i ara estem avaluant doncs, com podem treure les imatges recurs i les diferents imatges que no vam poder enregistrar en el seu dia per poder acabar de composar aquesta peça, que és una peça documental, que en un principi, si tot va bé, hauria de sortir meitats finals de l'any que ve. Mm-hmm. Sí, però estem acabant de valorar perquè, clar, al final no pots enregistrar aglomeracions de gent, no pots enregistrar o rodar grups grans, i tot això ho va deixar truncat el Covid. Llavors estem mirant una miqueta, intentant cuidar la salut de tothom. Un cop passi aquesta segona onada, un cop arribem potser a la primavera de l'any que ve, que podem sortir a rodar al carrer amb les màximes garanties, perquè, clar, necessitàvem molta gent i factors molt visuals, i això doncs a dia d'avui és una realitat que no ho tenim, que estem mirant o imatges d'arxiu de moment o esperar a l'any que ve. En el terreny documental també vas tirar endavant un dedicat a tot un emblema de la ciutat de Tarragona, pregoné fa 2 anys a les festes de Tarragona, l'Eduard Boada. Com va anar tot plegat? Bé, la veritat és que va ser un projecte molt especial, perquè sí que és cert que des del primer moment, des que el Javier Barón i la Mireia Pallejà em van comunicar que tenien aquesta idea i volien produir el projecte i tirar-lo endavant i que jo els ajudés, doncs sí que és cert que em va semblar un projecte molt atractiu, perquè és una persona, perquè l'Eduard Boada és una persona molt estimada a la nostra ciutat, i a més just llavors havia coincidit quan jo vaig rebre el projecte que havia tancat en un principi de forma temporal. Llavors, clar, van ser tot un còctel d'emocions que van fer que aquest projecte doncs finalment tingués una gran acollida en la seva estrena a Tarragona, que fos el primer documental sobre un pregoner o una pregonera de la ciutat, i bé, només estem molt contents i molt agraïts de l'oportunitat. Esperem que l'Eduard i la seva dona estiguin bé ara, que em consta que han patit una miqueta pel Covid, i a partir d'aquí doncs a veure què tal. Però va ser un projecte molt especial, perquè podríem dir que va ser el meu primer projecte 100% tarragoní involucrat amb la gent de la ciutat, i clar, des d'un llenguatge que és l'audiovisual, que és el que més funciona a dia d'avui, és a dir, clar, res val més que 1000 paraules. Llavors, clar, poder veure l'Eduard Boada i totes les persones que l'han acompanyat al llarg d'aquests anys opinant sobre ell, parlant sobre ell, sobre qui és aquesta persona des de tots els aspectes del prisma, doncs clar, vulguis que no, va ser molt maco per tots plegats. Mm-hmm. D'un projecte tarragoní a un projecte internacional, ja dèiem que el David Aymerich és un cul inquiet i està ficat en un munt de coses. També estàs en un projecte, en un llargmetratge, Nordur, com dèiem, d'àmbit internacional. Això quan ho podrem veure? En quin moment es troba el projecte de pel·lícula? Bé, el projecte de pel·lícula, per sort, depèn una mica de nosaltres, en el sentit de que nosaltres aquest any passat ja vam desenvolupar tot el procés de producció, com aquí que diu, ja teníem gairebé un 40%, 50% del finançament assegurat, i ens faltava, diguéssim, una televisió gran o nacional que ens donés suport o recolzament.
A partir d'aquí, el guió faltava reescriure alguns passatges que no quedaven del tot clars, perquè és una pel·lícula bastant complexa, és a dir, no entenem en la trama perquè si no, no acabaríem mai, però és una pel·lícula que parla d'una noia que és catalana però que ha viatjat fa molts anys a Islàndia, que després torna, llavors clar, hi ha diversos punts de la trama o diferents conflictes que s'han de desenvolupar, llavors les televisions públiques ens van instar a reescriure el guió, a tenir-ne una nova versió per poder entrar al projecte. Llavors, en un principi ho tenien calculat per rodar aquest 2021, vam aturar, diguéssim, les vies de finançament que estaven en marxa aquest 2020, amb el qual jo suposo que podrem rodar si tot va bé el 2022, però en aquest sentit estem molt tranquils perquè clar, estem parlant ja d'una pel·lícula d'un pressupost mig, podríem dir, a nivell nacional, que no és gens fàcil i que quan arribi, arribarà. És a dir, ja van fer el Dulce Sabor de Limón en el seu dia de forma autofinançada, en col·laboració amb la resta de companys i companyes, i jo sóc del parer de que o intentes crear indústria i finançar per les vies correctes i que tothom pugui cobrar el que li pertoca, o en farem dues més i ja està, no podrem guanyar-nos la vida fent cinema, amb el qual, doncs, poc a poc i amb bona lletra, però jo suposo que el 2022 podrem començar engegar la màquina com en rodatge. Un altre projecte que tens entre mans, que diria que no s'ha presentat encara oficialment, però que sí que ho avançaves a les xarxes socials, és aquesta Escola de Cinema de Tarragona. Sí, sí, la veritat és que és un fet que a mi em fa molta il·lusió. Jo des del 2016-2017 que vaig voler començar a fer tallers de guió a la ciutat de Tarragona, en diferents espais, en diferents indrets, ja fos amb la cooperativa obrera que en vam fer un fa poc, com en un espai privat que també en vam fer un altre, i arran de que van tenir una molt bona acollida, em vaig animar amb els diferents companys i companyes, tant d'aquí del territori com a nivell internacional, que hem anat coneixent amb el pas del temps, per intentar crear, diguéssim, una mica més de teixit o una oferta cultural o cinematogràfica més a nivell pedagògic a la nostra ciutat. És a dir, no venim a ser competència de ningú. Simplement el que volem és que totes aquelles persones que tinguin inquietuds pel cinema, que vulguin formar-se en cursos inicialment trimestrals específics de diferents branques del cinema, doncs que no tinguin que mirar o que tinguin més opcions a part de mirar què fer a Barcelona o Madrid, que normalment són ciutats ja de per si cares i on els cursos són molt cars. Llavors nosaltres el que volem és intentar ser una aposta més enllà de la URB, més enllà de l'Institut Pere Martell, més enllà de l'Escola de Cinema de Reus, que puguin tenir totes aquestes persones o tots aquests joves, tot i que està obert a tots els públics, que vulguin formar-se una mica més en el cinema des d'una vessant completament professional, perquè moltes vegades a tu quan vas a formar-te et donen les instruccions tècniques, teòriques, però el cop professional que jo li dic que és pintar-te la situació una mica més negra del que sembla inicialment a les escoles, a les universitats, doncs jo trobo que és una miqueta el que podem aportar nosaltres. I ara gràcies al Covid ja no cal ni parlar-ne, és a dir, pots tenir el millor guionista a nivell nacional fent-te una classe online a distància que després tu puguis acompanyar a nivell presencial en continguts més propers o no tan, diguéssim, professionals, en el sentit de que aquesta persona potser està treballant amb Antena 3, amb TV3, amb Televisió Espanyola, i coses que abans no podien ser perquè l'havies de portar en tren, perquè li hauries de pagar l'allotjament, ara amb una videotrucada doncs pots complementar aquests estudis i fer-los molt més propers i molt més sincers potser amb l'alumne en qüestió. Sí, sí. Teniu decidida, però hi ha una possible ubicació, un calendari del que podria ser aquesta Escola de Cinema de Tarragona, o encara no? Sí, mira, és una cosa que podem anar avançant en primícia. Nosaltres amb la productora fa un mes aproximadament ens vam instal·lar al carrer Comte de Rius de Tarragona, al carrer Comte de Rius número 2. Actualment estem de forma provisional en un espai intern perquè el local que hem d'ocupar encara l'han de deixar uns altres inquilins que hi ha actualment. Però sí, nosaltres ja estem en aquest local com a productora des de fa un mes, al carrer Comte de Rius número 2, baixos A, a l'interior del departament número 1, que és un espai de 70 metres quadrats que està molt bé, la veritat. I llavors, a partir d'aquí, nosaltres ja estem habituant tot l'espai, més enllà de per la productora, que ho tenim allí tot ple de xismes, de càmeres, de les taules, doncs, per poder implementar l'Escola de Cinema a partir d'aquest proper mes de desembre. És a dir, la nostra idea és començar amb el taller de guió de cinema i televisió, que és el taller que jo venia fent des de fa molt de temps, que és el que més ha agradat o més segurs estem de que pot agradar als alumnes o públic que s'interessi, i a partir d'aquí de forma trimestral doncs anirem augmentant l'oferta de forma esgraonada.
veient una miqueta l'acollida que pugui tenir la ciutat i com reaccionen les diferents persones o alumnes que assisteixin. I això vol dir que ja està oberta la matrícula, per exemple, o que l'anunciareu d'aquí pocs dies? Ho anunciarem d'aquí pocs dies, és a dir, a dia d'avui portem diverses coses entre mans i estem acabant d'habilitar la pàgina web per poder fer tot de forma digital, que la gent de forma digital pugui introduir totes les seves dades, pugui fer la matriculació i que només tingui que venir presencialment si té que venir a les classes, que seran inicialment de forma híbrida. És a dir, jo sóc una persona que sóc molt partidari del contacte físic, de les classes presencials, però amb els temps que corren doncs, no em queda més que resignar-me a intentar buscar aquesta fórmula híbrida, com per exemple venen fent a l'Escola d'Idiomes de Tarragona, que em consta per diferents cursos que hi ha, que intenten alternar les classes, diguéssim, online amb les classes físiques de tal manera que es pugui cuidar la salut de les persones al màxim. Com valores a nivell cultural el moment actual i sobretot pensant també en la ciutat? Bé, jo trobo que Tarragona sempre ha sigut una ciutat difícil, en el sentit de que vulguis que no, hi ha ciutats del volum d'habitants de Tarragona que tenen molta més projecció a nivell cultural, a nivell cinematogràfic. És evident que en el seu moment, ara no en parlarem, però en el seu moment quan es van tancar els teatres no fa gaire, va ser un fet bastant discutible i jo trobo que mai és suficient. O sigui, el nostre sector és un sector que jo quan era petit jo veia televisió sempre deia, ostres, sempre ens estem queixant. I sí, és cert, ens toca queixar-nos perquè és el sector que pateix més a nivell nacional, a nivell territorial i mai ens cansem de repetir lo important que és la cultura per la nostra societat, tant a nivell identitari com a nivell de salut mental directament. Llavors jo trobo que a nivell de Tarragona doncs, sempre queda molta feina per fer, és a dir, hi ha picos, jo trobo que hi ha picos a la nostra ciutat, hi ha el FIT, hi ha per exemple el REC ara d'aquí dues setmanes, hi ha diferents activitats i oferta cultural que van apareixent, però no hi ha una xarxa estable, des de la meva opinió, sempre és la meva opinió, no hi ha una xarxa estable que ens pugui donar solidesa i que pugui donar credibilitat, sobretot als joves que venen per darrere, de que no hagin de marxar, de que puguin crear, que puguin donar propostes, que puguin afegir-se propostes de la nostra ciutat de forma regular durant tot l'any, que no siguin només picos puntuals. És a dir, per exemple, tenim el Festival REC, que a mi m'encanta, i clar, ara tenim una setmana i pico, dues setmanes de cinema, que podem veure cinema europeu d'altíssima qualitat, que potser al Zocine o altres cinemes no podries veure. I això està molt bé, però clar, passa com amb Santa Tecla, que arriba al setembre, tenim dues setmanes de festa i després matem la ciutat durant tot l'hivern. I jo ho visc cada any perquè sóc jove, perquè surto amb els meus amics i és una cosa que dius, ostres, ens falta acabar-nos-ho de creure com a ciutat, intentar crear més nexes, més punts d'unió, intentar crear un teixit que ens el creguem, perquè, per exemple, els comerços també estan patint moltíssim i hi ha diferents propostes, però a mi la meva sensació és que no arriben a la gent que tu te n'enteres perquè vas mirant Twitter, vas mirant diferents agents socioculturals, però és complicat, jo trobo que hi ha molta feina per fer encara. Molt bé, doncs parlant del panorama cultural de la ciutat i amb aquesta referència al REC, al Festival de Cinema de Tarragona, que ja s'apropa, doncs acabem aquesta conversa amb el David Aymeric. David, moltes gràcies i molta sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Adrià Recasens, també molt per compartir aquesta estona. Estona de cultura, finestra de cultura, que fem també cada setmana aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.